Avui tots notem un fort augment dels cataclismes al planeta. Però, i si això només és el principi? Per saber quins desastres ens esperen en el futur, mirem la història de la nostra Terra. Avui els científics poden reconstruir la història de la Terra, estudiant les antigues capes de gel, els anomenats nuclis, explorant formacions rocoses, fòssils i diverses capes de sol. Tot aquest material és com una crònica del planeta, un registre valuós de com ha canviat el clima a la Terra al llarg de mil·lennis. Gràcies a aquests estudis, els científics es van adonar que els canvis al planeta que veiem ara, augment de l'activitat volcànica, augment del nombre i la força dels terratrèmols, un fort augment de les temperatures, derivat de pol magnètic i debilitament del camp magnètic, va passar fa 12.000 anys. És a dir, fa 12.000 anys, les temperatures globals es van disparar fins a 15 graus en poques dècades. La majoria de les glaceres es van fondre, van començar inundacions catastròfiques, tsunamis. Algunes zones de la Terra van quedar completament sota l'aigua a causa de l'intens augment de nivell del mar. Als continents es van produir megasismes, erupcions supervolcàniques i incendis gegants, cosa que es coneix per les capes de cendra en les formacions rocoses. La composició d'aquestes capes suggereix que fa 12.000 anys els volcans no només van entrar en erupció. El magma que va sortir d'ells contenia elements rars que només hi ha a les capes profundes de la Terra, prop del nucli del planeta. Això vol dir que, aleshores, igual que avui, el magma provenia de les capes més profundes del planeta. I la raó d'això només podria ser el sobreescalfament del nucli. Una quantitat enorme d'energia per a aquest escalfament i augment del magma de les profunditats no podria haver aparegut de no res. El sobreescalfament del nucli només és possible a causa de la recepció d'energia addicional de l'exterior, de l'impacte còsmic extern. Això vol dir que els cataclismes de fa 12.000 anys també es van produir a causa de la influència de l'impacte còsmic extern. Una altra conseqüència del sobreescalfament del nucli fa 12.000 anys, igual que avui, va ser el debilitament del camp magnètic terrestre i la deriva del pol magnètic. Tots aquests canvis i cataclismes anomals de fa 12.000 anys van provocar l'extensió massiva de la megafauna i un fort descens de la població humana, inclosa la desaparició dels cromañons. Cal destacar que un augment similar dels desastres es va observar no només fa 12.000 anys, sinó també fa 24.000 anys, i fins i tot abans, fa 36, 48, 60 i 72.000 anys. Així, veiem que la intensificació dels desastres a la Terra es produeix cíclicament cada 12.000 anys. Això vol dir que la força còsmica que afegeix energia addicional al nucli del nostre planeta afecta la Terra una vegada cada 12.000 anys. Cada cicle de desastres globals condueix a l'extinció d'espècies biològiques. Fa 72.000 anys, després de l'erupció del volcà Toba, la humanitat gairebé es va extingir. Més de 10.000 persones sobrevivien a la Terra. Tingueu en compte que cada cicle de 24.000 anys es caracteritza per cataclismes més greus. La mala notícia és que avui no només vivim sota la influència de l'impacte còsmic extern, sinó que estem vivint durant un cicle de 24.000 anys, que és més destructiu. Entrarem plenament en aquest cicle l'any 2024, i això vol dir que l'energia que afecta el nucli del planeta augmentarà moltes vegades, així com el poder de cataclismes destructius. Aquest impacte còsmic cíclic es pot comparar amb llum d'una lanterna, a la boira, a la foscor. Hi ha un feix de llum concentrat i una resplendor difusa al seu voltant. Ara només una part dispersa de la llum arriba a la Terra. Ni tan sols ens ha tocat un feix concentrat. I ja veiem un ràpid augment del nombre i la força dels cataclismes. I a partir d'aquí, tot no farà més que augmentar. A partir de tots els fets i dades recollides, podem dir amb confiança que estem entrant en una era de grans desastres d'una força i escala sense precedents.